Hola, aquí tenemos a Conchín Duar. Es agricultora que vende en la tira y nos va a explicar una receta típica valenciana, que es famosa en estas fechas, que es la calabaza santa. Vamos a ver cómo se hace. Vale, Conchín, adelante. La carabassa santa, que en alguns pobles, en vez de carabassa santa, es diu arnadí, consisteix en la carabassa confitar. La carabassa se torra, se neteja i se posa en un saque de tela, si pot ser 24 hores, millor que 12, a escórrer, perquè perga l'aulla. I després se confita en sucre segons el gust de cada un, perquè si la carabassa és més dolça, menys sucre. Segons com sigui la carabassa, se posa quantitat de sucre. Corfa de llima i canella en rama. Confitar, ben confitar, quan més confitar, més bona està. I després se col·loca, se confita en cassola d'obra, tradicional com sempre, que és més bona. I després se posen cassoletes d'obra i se decora ja com a gust de cada un. En armeles, en pinyonets, en nanous, en el que vulgui. Hi ha persones que també, hi ha puestos i pobles que també se fa l'arnadí, que és la carabassa santa, en moniato, o mesclar moniato i carabassa. Cada poble té les seues costums. Que bueno. I aquí també posen dins panses, segons hi ha, un poc d'armela, cada un el que vulgui. Això és el postre tradicional que se menja en Setmana Santa. Pues muchas gracias. Pues muchas gracias, Conchín. Se nos ha abierto el apetito y nada, pues a prepararla y a comerla. Hala, muchas gracias.